Més exemples. Abans de la Segona Guerra Mundial, hi ha un senyor que es diu Heartfield, que el que intenta és també fer exactament el mateix. Avui en dia tots tenim el vostre mòbil, els vostres filtres, photoshops i mil històries. A meitat del segle XX, aquest és el primer tio que fa fotomuntatges per denunciar el que ve, que és el tercer imperi alemany, de Dritte Reich. Estampes, cartells, fotomuntatges... Quan es posa en perill el bé comú, o el que alguns consideren el bé comú, l'art rugeix, protesta, es manifesta, abans i ara, sempre. He demanat a aquests alumnes que expressin artísticament la seva denúncia, alguna cosa contra la qual creuen que cal rebel·lar-se per aconseguir l'interès general. Una dona jugant a futbol? Sí. I hi ha una moneda de 2 euros? Clar. Perquè si ara fes, per exemple, el Doma, potser seria una pilota de bitllets de 500. Aleshores, és com una reivindicació de l'esport femení? I el fet que no tingui rostre? Perquè tu coneixes alguna jugadora de futbol femení? No. Què vol dir el teu dibuix? I una mica sobre la desinformació de la informació d'avui en dia. Els mitjans de comunicació no sempre diuen la veritat. I és una massa de gent que repeteix el mantra I want to believe. Com a crítica de vull creure en el que no és. O sigui, que tots necessiten creure en alguna cosa. Exactament. Encara que no sigui veritat. Exacte. I d'aquí que molts mitjans de comunicació juguin amb les persones i amb les seves creences. Cadascú cap a la seva banda. Molt bé, molt bé. Perfecte. De què tens por? What are you afraid of? De tornar a casa sola. Tinc por de que em passi qualsevol cosa tornant a casa. De que et passi qualsevol cosa tornant a casa sola, pel fet de que ets una dona. Sí, jo crec que parlo amb veu de moltes dones a l'hora de expressar aquest missatge, perquè patim molt l'acos a nivell de quan sortim de festa, anem pel carrer, ens diuen qualsevol cosa, es queden tan amples... O sigui, tu creus que hi ha com un assetjament sexual que està com latent a la societat? Sí, cap a les dones. Cap a les dones. Sí. Gràcies. Words, paraules, palabras... Què vol dir tot això? Bueno, he volgut una mica representar dos mons, dos sentiments, dos pensaments. Com sempre, al llarg de la història, al llarg de tot el món, sempre hem evolucionat a partir de dos pensaments contraris. I com crec que és les paraules, words, palabras, és l'element que ens pot connectar entre aquests dos pensaments i la solució a no utilitzar ni armes, ni guerres, ni... O sigui, estàs denunciant que no parlem prou. Exacte. Podem aconseguir-ho tot sense utilitzar res més que paraules. És una miqueta allò que deia Hamlet. Words, words, exacte. Words. Molt maco. M'agrada molt. Les paraules per trobar el bé comú, el pinzell per denunciar el que no ens agrada. L'art pot canviar el món, però per aconseguir-ho cal actuar, perquè sense acció no hi ha rebel·lia.